Conscients de la nostra vocació comarcal, estem cridats a velar pel patrimoni natural i històric-cultural de l'Horta Sud, àmbit de la nostra convivència. En l'actualitat, un greu perill amenaça la nostra comarca, ser absorbida per l'àrea metropolitana de la Gran València, que en el seu accelerat procés d'expansió tendeix a convertir-la en una ciutat dormitori sense cap identitat, cultura ni personalitat. Aquest reportatge audiovisual naix per tal d'estimular la consciència de tots els ciutadans de la comarca al coneixement i defensa dels nostres valors culturals i la conservació de les seues riqueses naturals. La divisió geogràfica natural de tot el territori valencià en comarques és una realitat històrica distorsionada a través del temps per un fals concepte d'unitat. Des dels començaments de la història, l'home ha tingut els rius com a punt de referència per a la creació dels seus poblats. El riu Túria i les séquies que emanen d'ell determinen ja, des de l'època romana, l'aparició d'uns nuclis humans que cultiven els seus camps amb aigua abundant. I així es va configurant la comarca de l'Horta Sud. Situada a la marge de la dreta del riu Túria, limita al nord per la ciutat de València i els pobles que formen l'Horta Nord. La Ribera Alta i la Baixa la delimiten pel sud, i són les comarques de la Foia de Bunyol i el Camp de Túria els seus límits a l'oest. Avui està constituïda per 20 poblacions molt industrialitzades, que amb els seus 2.000 habitants per quilòmetre quadrat la converteixen en una de les zones de major densitat de població d'Europa. Al voltant del segle III, l'Occident romà pateix una greu crisi econòmica. Aquesta crisi provocarà en el nostre territori un èxode de les classes dominants de la ciutat al camp. Amb això, la vida rural pren una major importància. Successives de poblament àrab, per obtenir un major rendiment del camp, els habitants de la comarca ampliaran el conjunt de séquies de reg que en part ja existeixen.
després de la conquesta de Jaume I, el 1238, quan es realitzarà una redistribució territorial de la comarca amb el consegüent repartiment de terres i drets d'aigua als nous pobladors. Amb el pas del temps, aquestes séquies transformaran els seus traçats, adequant-los a les noves exigències. Els llocs on prenen les aigües del riu les séquies són els assuts, que impregnen de gran bellesa el paisatge. Bona mostra d'això és l'assut de Quart Benàger, primera presa d'aigua del riu Túria en la comarca. L'assut de Mestalla, homenatge al ja desaparegut poblat amb el mateix nom, amb els carreus de la presa. La seua almenara i torns de regulació. L'assut de Mislata confirmarà les possibilitats paisatgístiques de tots ells. En l'actualitat, el desviament del riu Túria ha afectat l'esquema general de les séquies. Després de l'estudi de diversos projectes, s'optà per un únic assut, situat en Quart de Poblet, que alimenta les séquies de Favara, Rascanya, Rodella i de l'Or. Però l'aigua, en discórrer als camps a través de les séquies, troba sovint barrancs que dificulten el seu camí. L'aqüeducte serà un dels mitjans utilitzats per l'home per a canalitzar el freat líquid a través d'aquestes zones de terreny accidentat. Distintes formes arquitectòniques d'aqueductes han estat utilitzades en diverses èpoques, com es pot observar en els arcs de Manises, de probable origen romà. L'aqüeducte dels Arquets, sobre el barranc de l'Horteta en terme de Torrent. L'aqüeducte de Torrent, en la construcció del qual s'ha emprat la tecnologia del ferro, molt usual a principis de segle, ens mostra amb un indubtable encert estètic que fins i tot avui no es pot prescindir d'aquests mitjans de canalització. Un altre sistema present també en la comarca per a resoldre el pas d'un barranc o de pressió del terreny és el sifó, aplicació pràctica del principi hidràulic dels vasos comunicants.
un temps en què una part considerable de la comarca era terreny de secà. No sempre l'aigua de les sèquies arribava a aquestes zones. La prospecció de pous en busca d'aigua en el subsol fon un continu quefer de l'home en eixes èpoques. L'extracció de l'aigua fon un problema que immediatament resolgué ideant el mecanisme de la zènia. La zènia es movia amb l'ajuda d'un animal en un procés efectiu però lent. Més tard, coincidint amb l'aparició de la màquina de vapor i donada la insuficiència de la zènia, s'introdueixen els motors. D'Estela de Paiporta conserva encara el típic fumeral, com un viu testimoniatge del funcionament de tots ells a vapor en un principi. Posteriorment, en ser electrificats, van permetre la més important transformació de la comarca, en convertir grans extensions de secà en regadiu. D'aquesta manera, les majors possibilitats de reg que oferien els motors, unit a les noves perspectives comercials de la taronja, constatades ja en la comarca de la Ribera, originaren la irrupció dels horts. Cal significar com a element principal d'aquest nou ambient paisatgístic, molt significatiu en la comarca, la Casa d'Hort. Situada al centre de la plantació, comunicada per un camí interior amb el veïnal, com s'observa en aquesta Vila Hort del terme de Catarroja. I amb la caseta del motor en les immediacions, així com la bassa per a la regulació del reg. Una altra característica que defineix l'hort, present en tots ells, és la palmera, utilitzada amb finalitat d'orientació i senyalització. Però els horts no absorbeixen tota la riquesa natural i paisatgística de la comarca. Perquè dels 4 grups paisatgístics territorials de l'Horta Sud, el secà, els horts
l'Horta. I la Marjal. És l'Horta el de major riquesa ambiental i el que li dona nom a la comarca. Aquest paisatge de l'Horta ofereix, com es pot observar, una imatge renovada constantment, segons l'època de l'any, per la varietat dels seus cultius. De la mateixa manera que els horts, l'Horta té les seues edificacions pròpies. D'una banda, les típiques barraques. La barraca era l'habitacle dels llauradors sense terres o petits propietaris. Pràcticament ja desaparegudes o semidestruïdes en la nostra comarca. Les múltiples severes sobreviuen avui recordant-nos les barraques pel seu idèntic esquema estructural. La seva gran difusió respon a unes bones condicions de ventilació que permet d'emmagatzemar la seva de producció considerable en la comarca. No obstant, l'Alqueria apareix com l'edifici destinat a vivenda i explotació d'una superfície important de terreny d'horta. Algunes contenen elements de veritable interès arquitectònic, com és el cas de l'Alqueria Alta de Picanya. Característica general a totes elles són els buits, davall mateix de la cornisa, per a la ventilació de la cambra i la criança de cucs de seda. Algunes d'aquestes alqueries avui han quedat enquistades enmig dels teixits urbans que les amenacen de mort. Així ho veiem en l'alqueria de Sòria d'Alfafar. Un altre ambient paisatgístic de la comarca que persisteix, malgrat la progressiva conversió en regatiu de grans extensions, és el secà. L'activitat de transformació en aquest sector ha estat intensa. Aquest treball porta l'establiment de murs de contenció.
Marges de pedra al costat dels camins per a protegir els cultius del pas del bestiar. Transformació de parcel·les. A la fi, de fer cultivables autèntiques muntanyes. Entre els cultius de secà, cal destacar la garrofera. També les oliveres